A l'entrevista d'avui parlem amb el regidor d'Urbanisme de Banyoles, Albert Obert, per parlar del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal que es va portar a aprovació provisional al ple d'aquest mes d'octubre. Albert, bona tarda, moltes gràcies per atendre'ns. Bona tarda, gràcies a vosaltres. Doncs aquesta aprovació, per qui no conegui com funcionen aquests tràmits, ja seria l'últim pas, no? Ara ja depèn de la Comissió d'Urbanisme de Girona a fer l'aprovació definitiva, no? Tota la feina de l'Ajuntament, diguéssim, que ja s'hauria acabat. Correcte. El 6 d'agost del 2018 vam fer el que és l'aprovació inicial. Aquesta aprovació inicial era una proposta de pla general, i a partir d'aquesta proposta de pla general la gent va poder fer al·legacions i suggeriments o canvis a través de la via de l'al·legació. A part, després de l'aprovació inicial, el que es demana són els informes sectorials, que es diu, que demana els informes a molts organismes de la Generalitat o de ministeris, conforme diguin si el pla que presentem és correcte o si han de fer alguna esmena o algun condicionant. I quan tot això està recollit, quan tot això està fet, es fa l'aprovació provisional, que és el que vam fer ara en aquest últim ple. Des de l'agost del 2018 fins ara, amb les al·legacions, aquests informes que s'han demanat, ha canviat molt el pla? El pla no ha canviat massa. És a dir, evidentment, totes les al·legacions que s'han estimat, es van presentar 165 al·legacions dintre el termini establert i més 12 fora de termini, de les quals se n'han respost 8, perquè aquestes 8 encara hi vam ser temps de respondre-les, les altres ja estaven molt fora de termini i amb el document tancat. Doncs, esclar, quan s'estima una al·legació, a vegades t'obliga a modificar lleugerament doncs, el que és el POUM, per dir-ho de manera. O a part, quan apareix també algun condicionant o alguna esmena dels informes sectorials, doncs també l'has de modificar. Però a grans trets no ha canviat massa. També hem incorporat algunes modificacions puntuals que s'havien anat fent, com és el tema de incorporar els equipaments que hem marcat o incorporar la rotonda d'accés a Can Puig i a la variant, l'enllaç oest, que s'ha treballat amb la Generalitat, amb el Departament de Carreteres. Apareix també ben marcat i delimitat el gran aparcament dissuasori de davant de la Font Pudosa per donar servei a tot el front d'Estany i quan vingui gent a visitar-nos, on hi hagi grans esdeveniments a la ciutat, doncs tenir una gran bossa d'aparcament i també per anar treballant amb la progressiva peatonalització del front d'Estany. No? A grans trets són en aquestes coses, són detalls petits, però el que és l'esperit del Pla General no ha variat. Aquest pla preveu un creixement de Banyoles de fins a 25.000 habitants en els propers anys, la construcció de 2.900 habitatges nous, si no dic malament. Quines són les principals línies d'aquest pla general? Ja ho hem explicat altres vegades, però per refrescar. No, ara és el moment, no? I és el moment de parlar-ne i d'explicar-ho. Efectivament, aquest pla general està pensat per una durada d'uns 20 anys. La població que s'estima que podem arribar amb aquests 20 anys són 25.000 habitants. Tot i que a vegades aquestes estimacions, depèn de moltes conjectures, doncs no, poden ser més o menys realistes o acabin siguent o no acabin siguent. No? I dintre el parc d'habitatges projectat, el màxim que es podria fer doncs serien aquests 2.900 habitatges. Això no vol dir que s'hi arribi. Vull dir, ara mateix en l'antic pla general també hi havia zones que permetien edificar i que no s'ha portat a terme. Però, esclar, nosaltres hem de pensar i hem de projectar i hem de rumiar a la Banyoles del futur i aquests habitatges hi han de ser. Ara a Banyoles doncs, hi ha demanda i manca d'habitatges, doncs possibilitar que es pugui créixer. Dels quals 500 i escaig, 520 o així, serien habitatges protegits. Que és un tema que des del punt de vista social també és interessant, o bé habitatges també per joves. No? Aquesta Banyoles del futur és una Banyoles que
pensem estructurada, per exemple, parlant de mobilitat, amb el que és el vial nord. El Joan 23 ja està projectat des del Pla General de l'any 84. El Joan 23, i que serà el vial que connectarà el que és la Rotonda Nord, precisament la Rotonda de Triops, per entendre'ns tots, doncs fins a l'Avinguda de la Farga. Aquest vial, que en principi estava pensat per passar massa al mig de sota Monestir, doncs parlant amb la gent, amb els veïns, amb les entitats, tots plegats hem vist que era molt més interessant posar-lo al màxim de costat el que és la Riera Canaleta, per protegir al màxim les hortes de sota Monestir. Les hortes, per cert, que s'han respectat les de més gran valor patrimonial. Les hortes més importants són hortes que quedaran per la ciutat de gestió de l'Ajuntament quan es desenvolupi tot el sector, que no s'hi podrà edificar, podran ser horts urbans, podrem fer cooperatives socials. Tenim moltes possibilitats en aquest sentit, però és la manera de preservar els horts de sota Monestir. Doncs aquest vial, que absorbirà molt de trànsit que passa pel centre de la ciutat, permetrà també descongestionar el centre de la ciutat. I, per tant, ens podem plantejar a la llarga doncs, una avinguda dels Països Catalans o un carrer Llibertat doncs, amb menys cotxes, fins i tot, per què no, a la llarga doncs, d'un sol sentit, més amable, una rambla comercial que connecti també amb Passeig Mossèn Constans, que també pot ser un eix cívic comercial molt important, que connecti amb l'altre eix, que és el Mossèn Constans. Vull dir que tot això, aquest vial, dius, oh, és per cotxes, no. És per cotxes, però també serveix per ajudar el comerç, per exemple, del centre de la ciutat. Parlaves de les hortes de sota Monestir. Des de que es va començar a treballar ha sigut una zona, no?, que hi ha hagut opinions enfrontades, diguéssim. Trobeu que ara s'ha arribat al consens majoritari? Hem intentat arribar a aquest consens. És a dir, evidentment, un POUM té connotacions polítiques, diguéssim, no? Doncs segurament de tots els partits representats en el consistori, tots l'haguessin fet diferent. Però entre tots hem mirat d'arribar a un punt de consens. També amb associacions mediambientalistes, també amb els veïns, també amb la gent que està gestionant ara mateix les hortes. I d'una idea inicial de l'Abans Pla de fer un nou barri amb cases de xalets aïllats, cosa que ens feia que la taca urbana doncs, fos molt ampla, doncs s'ha anat reconduint i s'han pensat doncs, en unes construccions tipus, per entendre'ns, la Vila Olímpica, que és un barri, per què no, podem dir, modèlic, amb uns pisos amables, de planta baixa més tres, amb carrers amples, i aquestes construccions, aquestes petites viles olímpiques que pot haver-hi al llarg de sota Monestir, estaran sempre al màxim de separades del centre. Del centre de tot l'espai de sota Monestir. O sigui que tindrem, per entendre'ns, doncs, pot haver-hi uns pisos a prop dels pisos de Canaleta, uns pisos a prop de la Ronda Fortià i deixar tota la part central que continuen esdevenint doncs, les hortes que són la nostra identitat, les hortes i els recs. No? Mm-hmm. Parlant de recs, el pla de recs, que s'està elaborant i que s'aprovarà ara després del POUM, perquè és un planejament derivat, doncs els redactors del Pla de Recs han estat indicant fins al detall les coses més importants que havia de recollir aquest POUM per respectar, protegir i continuar obrint recs que amb els anys es havien anat tapant per seguir amb la nostra imatge pròpia de Banyoles i per aconseguir doncs, passejos amables que ens portin, doncs, com els dits verds que tenim, no?, de l'Estany cap al centre de la ciutat. Aquest Ajuntament ha anat fent obres amb trams de rec per anar-ho recuperant. Recordem, doncs, des del carrer de la Muralla fins al carrer Blanquers, doncs, tenim el rec major que s'ha obert, ara s'està fent la tercera fase, i és un passeig i és molt agradable. Doncs això és el que també s'intentarà seguint amb el pla de recs i amb el POUM actual. També es preveuen equipaments, no?, grans àrees d'equipaments, suposo, perquè amb el creixement de la ciutat també es necessitarà més espai.
Correcte. Estem parlant de gairebé 100.000 metres quadrats més d'equipaments. Primer, de valor patrimonial, no? Com pot ser la Farinera Sorribes, pot passar com a equipament de la ciutat. És una farinera única, molt ben conservada, que no té res envejada a la farinera de Castelló d'Empúries, que és una de les farineres més importants que hi ha. L'espai de la cooperativa també es taca d'equipament per evitar que s'hi pugui construir i perdre aquest espai que tenim la concepció que esdevingui un centre important d'equipament cultural. Tenim un gran equipament a la zona de Mianigues, a prop de Porqueres, un gran equipament que s'ha tacat aquest sí explícitament de zona esportiva i que s'hi pot fer la pista d'atletisme i que pot donar resposta tant al que és el municipi de Banyoles com al municipi de Porqueres o fins i tot a la resta de la comarca. És un pont que també mira de lligar la trama urbana de Banyoles amb la de Porqueres perquè tingui continuïtat aquesta xarxa urbana. Vull dir, és un pou que cohesiona i és un pou que ajuda a cosir molts barris i moltes zones que ara quedaven tancades o quedaven més aïllades. Els mal anomenats barris perifèrics, que no és per dir que estan més allunyats del centre, com podia ser Can Puig o com podia ser Canaleta, quedaran més comunicats amb el nou vial, aquest Joan 23, i també amb el nou traçat de la carretera de Vilabenut per anar cap a Can Puig, més la rotonda que hem anomenat abans. Quan es preveu que la Comissió d'Urbanisme ho aprovi definitivament o faci les consideracions que cregui? Hi ha intenció, o se'ns ha comentat, que podria entrar la Comissió Territorial d'Urbanisme, Comissió d'Urbanisme del mes de desembre. Del mes de desembre. Però, és clar, jo tampoc m'atreveixo a aventurar una data, ja que és una feina que no depèn de nosaltres. Per tant, el calendari el que hauran fixant ells, però sembla ser que seria a finals d'any. I després com es començaria a aplicar aquest nou POUM? Després, l'Ajuntament pot marcar prioritats, no? De dir, podem desenvolupar nosaltres plans parcials per seguir endavant, o bé la mateixa inèrcia del creixement urbanístic pot fer que et surti ja tot un seguit de gent que promogui començar a urbanitzar o créixer en algun barri d'aquests de la ciutat. Això depèn sempre de... Primer, hi ha una part de voluntat política, de dir, guaita, ens interessa anar per treballar el vial nord, el vial Joan 23, i l'Ajuntament es pot començar a posar al capdavant i liderar això. Després, el mercat d'habitatge, hi ha demanda, evidentment, la gent que es dedica a això començarà a construir habitatge, si és que hi és. Tot i que, malauradament, amb el temps que estem vivint, l'economia també s'alenteix i està tothom una mica a l'expectativa, no? Però vull dir, això depèn de molts factors. En el cas d'aquest vial, el Joan 23, hi ha intenció de començar a treballar-hi aquesta legislatura? Aquesta legislatura, o segur que haurà de ser la propera, perquè aviam, de voluntat n'hi ha, perquè l'Ajuntament ha tractat aquest vial com un vial estructurant. Es fa càrrec gairebé, segons les fitxes del POM, del 50% dels costos de tirar endavant aquest vial, més els ponts que hagin de sortir que travessin la riera Canaleta. Per què? Perquè els costos econòmics siguin més baixos, ja que puguin ser compartits amb l'Ajuntament i que sigui més fàcil començar a desenvolupar els sectors. Per tant, la voluntat política hi és. D'acord, doncs ho hem de deixar aquí perquè hem esgotat el temps. Encara ens han quedat coses per parlar, però bé, segur que Una trobarem última més ocasió. cosa. Digues.
només agrair la bona entesa que hi ha hagut també amb la resta de grups polítics a l'hora d'elaborar aquest POM, amb les reunions que hem anat fent. Les posicions són antagòniques en alguns temes, d'altres hem arribat a acords i s'ha incorporat, evidentment, doncs, coses que ells han proposat. A part de totes les reunions que hem fet amb diferents sectors de la ciutat, de la cultura, del patrimoni, arquitectes, etc., que hem aconseguit fer un POM entre tots. Vull dir que et pot agradar més o menys, pot ser més el teu o no, però tots hi hem col·laborat i l'ànim i de col·laboració hi ha sigut i és una cosa que cal esmentar i agrair. D'acord, doncs queda dit. Moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs hem parlat d'aquest pla d'ordenació urbanística municipal que es va aprovar provisionalment aquest dilluns passat en el ple d'aquest mes d'octubre de l'Ajuntament de Banyoles.